Aquest poble és Tàrbena, un poble de la Marina Baixa, en el País Valencià, i és un poble que es considera la part muntanyenca d'una comarca que està de vora mar. L'any 1609 varen ser expulsats als moriscos valencians i es va perdre una tercera part de la població del Regne de València i va caldre moltíssima gent per poder fer aquest repoblament, i entre els que vingueren com a repobladors varen ser molt d'emigrants de les Illes Balears. Em diuen Joan Lluís Monjo, soc professor i també em dedico a la investigació de llengua, de literatura de tradició oral. Soc el president d'una associació que es diu Centre d'Estudis de la Repoblació Mallorquina, que té la seva seu a Tàrbena. Els pobles mallorquins que varen tindre un flux migratori més important en el 17 varen ser Santa Margalida, Llucmajor, Artà, Manacor, Pollença. En alguns pobles es calcula que es perdria una tercera part de la seva població, com Llucmajor. Va donar la casualitat que el virrei de Mallorca era valencià, li deien Joan de Vilaragut, i ell va ser un dels pioners que va dur gent en els seus territoris a la baronia d'Olocau, a la comarca del Camp de Túria. Tàrbena és un de tants. Hi ha comarques molt afectades com la Marina Alta, al Comtat, i Tàrbena està a la Marina Baixa. La Marina Baixa va ser afectada parcialment. Les sobrassades varen quedar, sí, i amb molta fama dins del Regne de València. A Tàrbena sobrassades dient moltes cançons i refrans que anomenaven això. Els llinatges de molts dels pobles valencians d'aquests costats són mallorquins. Que eren els musulmans i que els havien obligat a ser cristians si volien quedar. Però, tal com diu el Coran, ells simulaven que ho eren i això fins que van dir tots fora. I aleshores això d'aquí va quedar buit. Mira, Alzira, que té la patrona la Mare del Déu, que vol dir que allà hi van arribar. Tàrbena estava molt separada fins cap a l'any 20, no hi va haver, es diu, per venir aquí havien de venir amb beasses.
i per tant va quedar més separada i aleshores va quedar més la forma mallorquina de parlar. I tenen consciència de que són mallorquins. Un 70% tenen ascendència mallorquina i això, anaven fora d'aquí i ells continuaven i la gent els reconeixia perquè deien la cadira, allò de dir la cadira, etc. El País Valencià, fins a l'any 39, el 49% eren analfabets. Això fa que hagin de conservar la llengua tal com l'han rebuda perquè no en saben cap altra més ni res més. A mi em diuen Fran Molines i soc batlle de Tàrbena. Després de l'expulsió dels moriscos, Tàrbena es va quedar despoblat i com havia una superpoblació a les illes, es va decidir que vinguera gent de les illes ací i es va repoblar. I a dia d'avui encara seguim parlant en l'article salat. Tàrbena és un poble xicotet, de la Marina Baixa, de 640 habitants, i encara seguim parlant de ça. Principalment la nostra primera característica és que seguim parlant salat. Tenim un agermanament que fa més de 20 anys que vam fer en Santa Margalida i podríem dir que ens sentim com a família dels margalidans.